colla. Com a bona surfista que sóc, m'encanta anar a la platja amb la meua planxa, posar-me el neoprè i agafar unes bones ones. Bé, colla, m'heu pillat. No he surfejat en la vida, però no passa res, perquè avui m'ensenyaran a usar la planxa a l'escola de surf Club Posidònia a la platja del Marenyet. I és que no cal anar a Hawaii per a posturejar, vull dir, per a surfejar. I així tenim un grapat de surfistes que m'ensenyaran els millors trucs per a mantindre l'equilibri damunt la mar. Esteu preparats? Sí! Què farem avui? Surf! Com? Surf! Ah, sí, farem surf. I conteu-me un poquet. Des de quan feu surf? Des de l'any passat. Des de l'any passat? Això és un munt de temps, eh? Des de l'any passat fent surf. I vos agrada? Sí. Sí. Què és el que més vos agrada de tot? Surf! A mi m'agrada sentir les ones com el tiren per l'aigua. Clar. I és molt complicat mantindre l'equilibri? No. Un poquet. Un poquet? Per què? No. Perquè tens que mantindre l'equilibri i no pots caure-te, només eixir. Oh. I què és el que més vos agrada de fer surf? Pues a mi lo que més m'agrada és el paronet. El paronet? Això què és? Quan la taula arriba a l'orilla. I què passa ahí, en el paronet? Que pot ser que te caigues. I què passa si et caus? Qui m'ho pot contar? Que te haces daño. I no te fa por? I Paula, dis-me, quina creus que és la millor edat per a començar a fer surf? Nosaltres sempre diem que el millor per començar és a partir dels 4 anys i, de fet, enguany tenim a diversos xiquets en 4 anyets i ja cap a dalt, 5, 6, 7... Clar. Ostres, 4 anys són molt menuts! Ué! Jo ara agafo la meva planxa i puc anar a qualsevol platja on hi ha llocs on no se pot surfejar. Hi ha llocs on no se pot surfejar. Normalment estarà indicat, però així no hi ha cap problema. I quin és el millor dia per a fer surf? Així, en València, el millor dia és quan hi ha temporal. Per què? Perquè meneja tot el mar i és quan venen les oles. I què vos pareix si m'ensenyeu els trucs pràctics per a començar a fer surf? Vos pareix bé? Sí. Sí o no? Sí! Doncs anem a la planxa. Doncs, xiques, perfecte, ja estem ací, però ara em podríeu dir quines són les parts de la planxa? Perquè jo no tinc ni idea. Pues, la part de davant és el nose. El nose? La part de darrere és el tail. El tail. Això són les quilles. Això? Sí. I això és l'invent. L'invent. On m'ho he de ficar? En els peus? En les mans? En el cos? En els peus. En els peus. Sí. I per a què serveix? Per a que quan tu estàs fent surf, que no se te'n vagi a la taula. Perfecte, xiques. Això ja m'ha quedat superclar. Però anem a veure com pujar a la planxa, perquè jo d'això sí que no tinc ni idea. Primer has de posar-te estirat damunt amb els peus, amb l'empeine, que toqui la part de darrere de la taula, els peus un poc junts, però no molt. Vale. I ara? Com ho fem per alçar-nos? Has de posar les mans a l'altura del pit i aixecar el pit, aixecar un peu a l'altura del genoll de l'altre i d'un bot posar l'altre també. D'un bot? Mare meva, això és supercomplicat. I ara, què passa? Com mantenim l'equilibri? Amb les cames flexionades i els braços no així per a estabilitzar l'equilibri. Molt bé, ara ja sé com mantindre l'equilibri, però què més he de saber? Quan vinga una ola gran, que tu la veges, tens que començar a remar ben fort, amb un braç primer que l'altre, aixina. I com saps quan una ona és bona de veritat? Quan és gran i quan veus que té força perquè és gran. Doncs jo crec que ja estic preparada per a ser una supersurfista. Vosaltres esteu preparats? Sí! Vosaltres per a ser? Sí! Doncs jo crec que també! A surfejar! If everybody had a note.
she born here to serve in USA. You'll catch him surfing at their side outside USA. Ventura County. Quina emoció, ha sigut al·lucinant, m'ha encantat, m'ha enxusat, estic flipant. Colla, ho he fet bé, sí o no? Sí! Sí? De veres penseu això? Jo m'he sentit molt a gust, però la veritat és que m'he caigut unes quantes voltes de la planxa. Això com podria millorar-ho? A veure, però si és la primera vegada està superbé, jo crec. Sí. És pràctica. I vosaltres com ho heu sentit avui? Era fàcil o difícil? Un poc difícil perquè n'hi havia poquetes ones. Clar. I tu t'has caigut? Una vegada. Ah, una vegada? Jo és que estava tan concentrada que ni m'he donat compte. I tu? Jo ninguna vega. I conteu-me perquè jo tinc un poc de curiositat. Quina salutació teniu els surfistes? Perquè la veritat és que teniu molt de rotllo. Aquesta. Sí. Com? Fem així allà? Menegem un poquet. Moltíssimes gràcies per l'experiència, perquè m'ho he passat requete bé. I com que ja sou membres honorífics de la colla, vos he portat unes supercamisetes de la colla! Sí! Teniu, una per a cadascú. Moltes gràcies. A veure... Som de la colla! Som de la colla! Perquè també a l'estiu i fem surf, la colla!